Sí que sabem que hi ha parcel·les, no? Perquè també els companys d'aquí del departament ho han verificat, doncs hi ha parcel·les que tenen afectacions molt elevades, no? De fins al 100% en alguns casos. Afortunadament això no és la situació de tots els productors, i el que hauran d'acabar de veure és quants productors tenen aquestes afectacions tan elevades i procurar-los doncs, un acompanyament adequat i correcte. Per plantejar qualsevol ajut i per estructurar-lo hem de saber exactament, no, quants productors estan afectats, quina és l'afectació final en la collita, però evidentment, com hem fet sempre i seguirem fent, doncs si cal, no, cal fer una aportació i un suport econòmic als productors més afectats, doncs evidentment des del departament doncs, ho estructurarem i ho organitzarem. Terres de l'Ebre no va ser l'única zona afectada per aquestes pluges, hi ha hagut diverses zones a Espanya amb unes pluges molt intenses, no? Pràcticament o més intenses que aquí, i hem de veure també doncs, com procedeix el Ministeri en relació a si es vol declarar algun tipus de zona catastròfica o com respondrà, i entenem que Catalunya doncs, seria una de les zones en què hauria de quedar inclosa dins d'aquesta afectació que pugui considerar el Ministeri.